La veritat és que no em preocupa si tinc un estil propi o no. Crec que això... Jo m'agradaria pensar que no. O sigui, que sóc capaç d'abastar molts estils i per això faig l'esforç, no? Tant de tocar distints gèneres com de buscar diferents formes narratives. Tot i que de vegades busca paisatges diferents, al final acaba parlant moltes vegades de les mateixes qüestions, dissimulades en històries molt diferents, no? En gèneres molt diferents, no? Com són la tensió entre la realitat i la ficció, la utilitat política de la literatura, també el paisatge, no sé, que li donen molta importància en les obres. La pornografia és el meu llibre més arriscat. Primer, perquè no sabia on volia anar. Després, perquè apareixen moltes narratives diferents. Parla també d'una història dintre d'una història dintre d'una història, que al final no se sap en realitat qui està explicant la història. I sobretot per a explicar com se parlava de la literatura, de determinada literatura eròtica que se fa molt des d'una visió heteropatriarcal, i no contribuís en res a generar nous models, no? Perquè si la literatura està per a alguna cosa, és per a generar nous models on la gent s'identifique, no? Els detectius dels anys 30 en Amèrica no existien, no eren Sanders Peck, no eren Humphrey Bogart, fins que algú els escriu i els descriu i els crea. I crec que la importància de la ficció està ahí. La ficció no representa la realitat, la crea. De principi, la militància està fins i tot en la tria de la llengua, no? Perquè jo, per exemple, d'origen soc castellanoparlant i aleshores en algun moment van canviar de llengua perquè veien que si no s'acabava la cosa, no? A la ciutat. I crec que hi ha una generació que va fer aquest salt, va prendre aquesta consciència. Sí que m'agradaria pensar que el que faig és política. Qui fa literatura o qui fa qualsevol activitat artística fa política, no? Intenta que no estigui en primer plànol. De fet, jo intento que els temes dels quals parle no ocupen, no se mengen l'acció, perquè pense que l'acció i els personatges són realment qui construís la trama, no? Però, òbviament, sempre hi ha una idea que sura i és una idea que té relació amb un debat polític que intenta triar-los que siguin actuals, no? Els premis, a banda d'ajudar-te a sobreviure, a mi m'han servit molt per a marcar-me el ritme de l'escriptura. Vull dir, tu li pots dedicar molt de temps tant de temps a una novel·la que no faries una altra cosa. Vull dir, quan acabes la novel·la? Quan s'acaba una novel·la? El dia que s'acaba el termini d'un premi. Jo sempre dic que no m'ho passo bé escrivint, no? I quan altres escriptors diuen «Ai, m'ho he passat molt bé escrivint aquesta...» Jo es miro una miqueta malament, no? Perquè, en sèrio? T'ho has passat bé? No t'has deixat la sang, no? Vull dir que al final, per a mi és una cosa com dolorosa, no? I jo sempre dic que no m'agrada escriure, no? Però que me satisfà molt. Podria explicar-vos que he estat donant voltes pel pis a les 4 de la matinada, explorant coses que tenen a veure amb mi, no? No parles de tu, però sí que parla una miqueta de coses que tens amagades, no? I intentes parlar des de la veritat i des de la honestedat, i aleshores això de vegades te remou.